Calçots, botifarres, postres i fins i tot un cafè, un menut de luxe, acompanyat de familiars i amics en un diumenge solejat a Premià de Dalt. Els ingredients perfectes per poder gaudir d'una gran calçotada, des dels més grans passant pels pares per arribar als més petits dels nostres nens que no es van voler perdre aquesta gran festa organitzada pel grup excursionista La Tortuga. La Tortuga és un grup excursionista que muntem la pujada a Montserrat, de Premià de Dalt a Montserrat, i després, per recaudar uns diners per fer la caminada, fem la calçotada. El pati de la Societat Cultural Sant Jaume va ser l'escenari triat per poder realitzar aquesta 20a edició d'una calçotada que va comptar amb més d'un centenar de persones de totes les edats. Tot i que semblava que el mal temps podia tirar enrere aquesta gran cita, els veïns del poble no han desaprofitat l'ocasió per poder passar una bona estona. I a més, el dia també ens ha acompanyat, que potser això és el que ha frenat una miqueta la gent, perquè aquesta setmana ha fet fred i allí mateix a aquesta hora estava núvol, i clar, la gent ens frena una miqueta. I al veure que feia sol, doncs mira, encara estem contents. Una calçotada que traspassa fronteres i és que els veïns d'altres pobles també s'han apropat fins aquí. A més, hi ha alguns que venen des de fa més de 6 anys. Bueno, la meva parella és d'aquí de Premià de Dalt, els amics són tots de Premià de Dalt i bueno, la veritat és que està molt bé l'ambient familiar i tot això que reuneix aquí. Venim ja fa 6 anys, i la nostra història de la família és que van venir quan el nostre net era molt petit i van passar i van veure que d'aquí sortia fum i estaven fent calçots. Aleshores nosaltres vam dir, ens apropem a veure si hi ha tiquets encara i podem dinar. I així va ser. Es van quedar per primer any, van dinar el meu marit i jo, el nen que, com dic, era petit i estava amb el cotxet dormidet, doncs van prendre els primers calçots aquí al Sant Jaume. I així cada any venim amb tota la família. Ara ja té el net 6 anys i venim tota la família, les filles, els altres avis, venim tots i disfrutem moltíssim perquè ens encanta. En definitiva, això demostra el gran ambient que es viu any rere any en aquest gran esdeveniment.